A Xile no hi ha dues Xiles. Ni dues Itàlies, dos Paraguais o dues Alemanyes. Però a Espanya, el marc de les dues Espanyes es repeteix com si fos una veritat natural. Com si fos una veritat natural i inevitable. Com si tota societat tingués necessàriament dues meitats enfrontades i irreconciliables. Però el marc de les dues Espanyes converteix dictadura i democràcia, botxins i víctimes, repressors i reprimits, en dues meitats equivalents i simètriques. No ho eren. Una banda tenia l'Estat, l'exèrcit, les presons i els tribunals. L'altra tenia la voluntat democràtica i la legitimitat. No eren equivalents. El relat més eficaç és el que acabes repetint sense preguntar-te mai qui el va escriure, per a qui el va escriure i a qui beneficia. Segueix Cat Futur.